la història del gegant. Hi havia una vegada un gegant molt enfadat que va anar per al carrer sense ninguna esperança ninguna. Però de sobte es va trobar amb un unicorn i una hada, que semblaven molt amigables, però com el gegant estava molt enfadat, li van preguntar Què et passa? i li va contestar el gegant. Estic molt enfadat. I l'hada es va anar volant. Però l'unicorn tenia unes quantes esperances per haver-li ajudat. I va dir a l'unicorn: L'altre dia em vas ajudar a arreglar la meva casa i ara em toca ajudar-te a ti. Vols que ajudem alguna cosa que t'ha passat? I va contestar el gegant. No, estic molt millor així. Però en realitat sentia molta tristesa per dins i se'n va anar corrents. Ja el llop va anar perquè era la mascota del gegant i va dir-li: Què et passa, gegant? I li va contestar el gegant: Nada, jo estic molt trist perquè no m'agrada que m'ajudin. No m'agrada que m'ajudin. I li va contestar el llop. Però per què no t'agrada que t'ajudin? I li va contestar el gegant. Perquè jo puc sol. Deixa'm en pau. Però hi ha coses que es tenen que fer entre dues persones. I li va donar un petó. Gràcies, jo. La fada ho va veure des de la finestra i li va dir que ja ho sabia i que no passava res, i el gegant es va arreglar i van ser feliços i van menjar un cocodril. Uau! Un cocodril!